Què és el millor de jugar al Barça? El sou. Complir un somni. Sí, complir el somni de tenir un sou amb 6 zeros. Una cançó per motivar-te. T'esperaré, de Shawarma. Jo prefereixo el bocadillo de shawarma. De què parleu al vestidor del Barça? De tot. Depèn del dia i de l'actualitat. Sí. Llegim els diaris i discutim sobre els temes del dia. De ties i de futbol, com a tot arreu. Com li dius al Keita? Keite. Sí, però ho has de dir amb més ganes, així. Keite! T'agrada la teva imitació al Cracòvia? Molt. No sol la imitació, sinó tot el programa crec que és molt bo. Sí, de fet, sé fer les imitacions, mira. No es pot permetir, pim-pam, pim-pam, pim-pam. La veritat és que sí, però el que se'm dona pitjor és el Cruyff. Ah! Què passa, Charlio? El teu insult preferit? No sé, puto, capsigrany, brètol, tòtil, animalot. No és horari per d'insults. Tens raó, paio, perdona. Completa la frase. Ser famós és... Una putada. Però no hem quedat que no n'haurà ni per d'insults. Lo puto Puyol. La teva beguda preferida? No sé, un cubate de... D'aigua. D'aigua, això, un cubate d'aigua. Amb qui et portes millor al vestidor del Barça? Piqué i Iniesta. Sobretot amb Iniesta. Surt Iniesta, que m'estan gravant. A veure si t'haurà de fotre una derrotada. Ens portem superbé. Amb qui et portes pitjor al vestidor del Barça? Em porto molt bé amb tothom, però la queca últimament no em fa molt cas. Queca! Baixa de... No posis els peus a la butaca. Si tornes a marcar el Bernabéu, com ho celebraràs? Ensenyaré aquesta samarreta. No ho sé. La veritat és que no penso en les celebracions i la veritat és que tampoc marco molts gols. Però bueno, estaria encantat de tornar a marcar. I quan ho faci, ensenyaré aquesta samarreta.